amic meu. Goku! La Xixi em mataria si li passés res. Goku. Krillin. Morir així trobo que no és gaire divertit, oi? No, però què t'empatolles tu ara? Ningú es morirà. Et curaràs, m'has sentit? No, aquest cop no. Fa massa que jo ja... No pateixis, buscarem les boles de drac i desitjarem que tornis. Em sembla bé. Goku! Goku! En Son Goku ha fet l'últim sacrifici per vèncer els Raditz, però s'acosta una nova amenaça. Ja podrà sobreviure al món sense el seu millor heroi?